Han passat tres dècades i calia celebrar-ho. Vora 300 persones acudiren a l'acte organitzat a València pel Partit Socialista del País Valencià per commemorar el 30 aniversari de la Llei General de Sanitat. ...históricos del Partit, como el ex-senador Ángel Luna, va que va a formar parte del equipo que va a tramitar la ley al va a recordar el sinisis d'un camí complicado. El trabajo para poner los cimientos de un nuevo modelo sanitario. En España estábamos viviendo con una ley del año 44 y con un sistema absolutamente desordenado, caótico, fragmentado. ¿no? Y hubo que poner en marcha un nuevo sistema. Y ese sistema pues enfrentó dos modelos: el modelo liberalizador y el modelo de Servicio Nacional de la Salud. ¿no? l'actual portaveu de Sanitat a l'Escorx, Ignacio Subías, va fer un repàs als canvis que s'encetaren amb l'aprovació de la llei. Una llei que universalitzó l'assistència sanitària, una llei que realitzó diversos tipus de canvis, com és la democratització del sistema, com és canviar i e introduir el concepte d'atenció integral de la salut, com és quitar un poc el concepte hospitalocèntric que hi havia, basat bàsicament en la malaltia, per retomar i per a en primera línia l'atenció primària, la, la salut pública, la promoció i la prevenció. Un camí i uns canvis que no s'entenen sense un nom, el d'Ernest Lluch. El que fora ministre de Sanitat l'any 82, fou l'artífex d'una llei que, segons el president de la Generalitat, Jimó Puig, va suposar un abans i un després per als ciutadans. Esa victòria fou la llei general de sanitat. Probablement la llei que més ha canviat la vida de les persones en aquests 30 anys. Una llei que fou impulsada per un valencià d'adopció, Ernest Lluch, amic i company de molts dels que estem ací, de tots els que l'hem estimat d'alguna manera. Tems para hacer un repaso al pasado, pero también per para ne del presente. La consellera de Sanitat va a hacer referencia a los valores actuales del sistema sanitari públic y va a destacar el treball de los que lo integren. La universalización es llegar a todos los ciudadanos por el mero hecho de serlo, que tienen derecho a la asistencia sanitaria. Nos hablaba de un derecho de ciudadanía y con ese mismo espíritu, tres décadas después defendemos el derecho fundamental. a la salut de les persones, facilitar l'accés a uns serveis públics i de qualitat per a la ciutadania. Aprofitant l'aniversari a la seu socialista, es va inaugurar una exposició que fa un recorregut per la vida del polític Ernest Lluc, assassinat per la banda terrorista ETA l'any 2000.